Ripoll ha celebrat la 6a edició de la Jornada Sènior, que organitza diverses activitats per fomentar els hàbits saludables entre les persones majors de 55 anys. A més d'això, la proposta serveix per afavorir la socialització entre la gent gran tan enyorada durant el temps de la pandèmia. Hi ha moltes persones que viuen soles, com deia, ha coincidit també que la pandèmia, doncs, a moltes d'aquestes persones també els ha tingut una afectació important, i per tant, com dèiem, tornar a recuperar, doncs, aquesta manera de conviure a través d'activitats, de passejades, de tallers, això penso que era molt necessari. Així es veu amb aquest centenar de persones que de seguida van omplir la inscripció, i per tant, com dèiem, això, doncs, tornar a intentar recuperar aquesta normalitat. El dia ha començat amb un esmorzar conjunt i l'entrega de l'obsequi commemoratiu, i al llarg del matí els participants han pogut gaudir de les activitats en què s'havien apuntat prèviament. Podien escollir entre tai chi, qigong, marxa nòrdica o visites a la formatgeria Mover. Per molts, aquesta ha sigut la primera jornada sènior i l'han valorat molt positivament. Jo és la primera vegada que vinc, però veig que és maco i hi ha activitats que es poden seguir, i crec que és d'importància, sí. Entre les activitats de tarda destaca la presentació de la campanya de sensibilització amb motiu del dia contra el maltractament a la gent gran i el concert de clausura a càrrec de Cafè Trio.